Soc un pseudofilòsof. Això m'han dit. Porto temps que estic carregant jo mateix contra tota una colla de vividors que considero pseudofilòsofs i ara resulta que també jo ho soc. Però aleshores, qui és un filòsof? Kant? Kant va crear un munt de conceptes que al final tot plegat no ho entenia ni ell mateix. El que és cert és que mai es va casar ni va tenir fills, i això té mèrit al seu temps. Bé, ben pensat, era un filòsof. A mi em diuen que dic obvietats, que sembla que estigui recitant la Viquipèdia, i m'ho diu un catedràtic de filosofia de la càtedra Ethos. I també em diu que a sobre de dir obvietats, tampoc les poso en dubte. Dubtar d'obvietats? Sí, de fet es pot fer. Aquí està la gràcia de la filosofia. Jo el que sí que tinc és que em mullo, no dono voltes. Així afirmo que la vida després de la mort ha d'existir, que Déu no m'encaixa, que l'univers és moral i que la mala llet és una patologia. No dono voltes, després els crítics ja em faran donar voltes. Val, accepto que sóc un pseudofilòsof, però quan caus tan baix, sols et queda millorar. I en això estic.